poden jugar un paper important. Poden jugar un paper important com a promotores, no? Doncs com a, en aquest sentit, jugar un paper de ser capaces de projectar a partir dels recursos dels que disposen projectes, doncs, dinàmiques que vagin en aquesta direcció, no? Doncs ser capaces, doncs, de donar possibilitats, doncs, a persones, a famílies, doncs, que tenen ganes de desenvolupar projectes en aquesta visió de l'agroecologia, de la sobirania alimentària, dels circuits de producció a partir de les terres, doncs, que disposen els municipis, o de mediar entre propietaris de terres en els municipis. Els ajuntaments realment no aposten en res amb el sector econòmic, en aquest sector. Els ajuntaments aposten en lo fàcil, quan ve una gran cadena, quan ve un gran supermercat, quan veu que aquí és deixar permisos i cobrar impostos, els és molt fàcil, però apostar, això és més aviat és el Consell Comarcal, la Diputació i potser alguna Generalitat, no? Tots aquests projectes de producció, doncs, en circuit curt, de producció, doncs, vinculat, doncs, al que seria el teixit existent als territoris, ha de veure i ha d'estar, doncs, estretament vinculat a aquestes idees, doncs, d'aquest paradigma, doncs, de l'agroecologia, no? I a tot el que seria aquest procés de la sobirania alimentària, que ens porta, doncs, a defensar que han de ser les poblacions, que han de ser els territoris, els que han de poder controlar què produeixen, com es produeixen i com es distribueixen els aliments que es consumeixen. El problema de fer el canvi és que hi ha pors. El pagès professionalment té por a que realment, si el plantejament senzill que es fa és dir, si el que em costa a mi produir hortalitzes en convencional ja la feina que em porta, com ho he de fer sense totes aquestes eines, si me'ls treuen, no? I sense aquestes eines, que els adobs o els productes fitonestaris, si me'ls treuen, quedo amb calces, no? Vull dir, hosti, falten eines, no? I té por de fer aquest canvi. Ara comencem amb la proximitat per fer una falca per poder entrar en el mercat, no, en el nostre propi mercat, i que els nostres nanos puguin, de moment, menjar productes de casa. Tant de bo, perquè menjar per menjar, producte no ecològic, que siguin de casa. I tant de bo, mica en mica, en pocs anys vista, vagi canviant i aquests productes de proximitat siguin productes de proximitat i ecològics, no? Seria la bomba, no? Que els nostres nanos poguessin menjar aquests productes.